Aquells somnis. Aquell somni. Aquell somni. No era per a desvelar els caus secrets dels escarabats malalts. Ells, però, saben que cap metge no els pot interpretar el malson. Tu, en canvi, hauries de saber que al teu poble els indicadors em digueren molt temps fa d'això, que per les grans avingudes és perillós transitar i que els llums intermitents de les ambulàncies es congreguen de nit com les bruixes, com les bruixes, com les bruixes als turons amagats per riures del perdurable de l'existència. Només podia ser allí, allí, allí. En entrar sabia que m'esperaves des de feia ja 6 anys i com aleshores, indiferent, mentre em veies caure repetidament des dels gratacels de l'experiment. Jo continuo dubtant sobre el significat de la gravetat i de la caiguda al buit. Potser els viatges contra el temps sempre acaben donant-me el reflex de la veritat i em fan veure els segles que transcorren quan s'aturen els rellotges.